Estem a la Galeria Artemisia acabant de muntar l'exposició que inaugurarem el proper divendres 15 de setembre a les 8 del vespre, amb la qual encetem temporada, i seran 12 anys. I ho farem amb l'obra de Quico Mena i la seva exposició Jo em pinto en blanc i negre, que més que el nom d'una exposició, penso, és una declaració d'intencions, donat que la seva obra, sens dubte, és un reflex de la seva persona. Quico Mena és autodidacta, ell comença a pintar quan té 25 anys, en aquell moment en el qual Granollers encara era un dels escenaris de l'art més importants a l'estat espanyol. I en aquell moment va compartir converses i contactes amb gent com Joan Brossa, el Paco Merino, el Jordi Benito i tants altres. Ell va ser un dels fundadors del grup dels Isards i, sens dubte, Quico Mena és un dels coprotagonistes imprescindibles de l'escena artística de la comarca dels darrers 50 anys. Els seus inicis són més propers a la figuració i al color, i el que sí que sempre ha estat el seu interès és l'experimentació plàstica. Amb el temps, però, jo crec que està molt clar que en els últims anys l'extracció lírica és part del seu llenguatge pictòric i ha estat precisament aquesta manera d'entendre la pintura com un viatge artístic i experimental, que l'ha portat a anar, anar deixant de costat elements referencials com el color o tants altres per tal de buscar una pintura més intuïtiva, sense distraccions. Una intuïció que ha anat entrenant amb el temps i que això li ha permès pintar de manera molt ràpida a mesura que passa el temps. És a dir, que és capaç d'assumir riscos i trobar solucions a la seva plàstica d'una manera molt ràpida. I amb això el que us vull dir és que en aquesta exposició trobarem entre 20 i 30 peces que responen al treball de només els últims 4 mesos. Jo us podria explicar moltes més coses de la seva obra, també del Quico pintor. Sovint us deia, no hi ha gaire diferència entre el que es veu entre la seva pintura i el que podem escoltar de les seves paraules, però sabeu què? Jo us convido que vingueu a la inauguració, que veieu l'obra directa, que converseu amb el Quico Mena, perquè estic segura que no us decebrà. Us esperem. Jo em pinto en blanc i negre és el títol de l'exposició que presento a la Galeria Artemisia del 15 de setembre fins al 28 d'octubre. En aquesta exposició podeu veure 25 quadres en el que expresso l'últim procés meu creatiu d'aquests 4 o 5 mesos últims. En ells podeu veure les meves emocions, la meva manera d'interpretar la vida i la meva manera d'expressar-ho. Per què pinto en blanc i negre? El fet de pintar en blanc i negre podríem estar parlant molt de rato, però intento sintetitzar-ho dient que és la manera en què jo em situo millor interiorment. Quan miro quadres o havia pintat amb colors, no trobava aquesta concentració ni aquesta connexió en el meu interior.
Aquest és un dels punts i és un dels factors perquè el blanc i negre són els meus colors. També forma part d'un procés meu, ja que després de 50 anys de pintar he arribat a aquesta síntesi. I també perquè el color negre és el color del silenci. Un silenci per mi molt important per veure'm reflexat contínuament en la meva pintura. I don't need you.